Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Sicília sense morts, del Guillem Frontera, publicat per Club Editor. Entre alguns sectors illencs, Mallorca s'ha conegut com la Sicília sense morts, per això el títol d'aquesta obra. El Guillem Frontera ens presenta aquesta illa plena d'embolics polítics amb mestratge. Ens fa un retrat de la política illenca amb el seguiment de la vida de diferents personatges, com el president del govern, un periodista a punt de retirar-se o un policia amargat. El desencadenant de la trama és una rata morta que el jove president rep a casa seva. I a partir d'aquí tot s'embolicarà i l'autor ens anirà presentant les diverses subtrames que conflueixen en un final delirant. El Guillem Frontera fa servir una manera de narrar mordaç, irònica, mostrant sempre les contradiccions dels personatges. Ens explica la història amb un narrador omniscient que entra en la ment dels personatges només en la mesura justa per fer avançar la trama. Sap perfectament quina és la informació que pot donar en cada moment per afavorir l'atenció i per enganxar el lector. En acabar la novel·la, el que et ve al cap és que, malauradament, la història podria ser real. I, per desgràcia, ens hem acostumat tant a sentir a parlar de corrupció que les històries d'aquest tipus no ens sorprenen. Se'ns fa la pell gruixuda. I això és mala senyal, la veritat sigui dita.